del president del Parlament, Roger Torrent. L'escoltem en directe. Comparec després d'uns dies en què l'estat espanyol ha mostrat una de les cares més fosques des del punt de vista democràtic. Primer, amb la decisió d'un govern espanyol que, obviant fins i tot el Consell d'Estat, comet frau de llei amb una impugnació preventiva sense fonaments jurídics. I posteriorment, amb la decisió d'un tribunal constitucional que es reuneix d'urgència en cap de setmana, no per decidir l'admissió a tràmit o no d'aquesta impugnació, que era el que li pertocava, sinó per fixar uns condicionants a la investidura de Carles Puigdemont, que ningú, ni tan sols el govern espanyol, li havia demanat. És a dir, el Tribunal Constitucional, sense cap tipus de petició prèvia en aquest sentit, ordena a la mesa d'un Parlament democràtic com ha d'interpretar el seu reglament. Una decisió política ad hoc feta per qui hauria de ser àrbitre constitucional. Una decisió de compromís per no desacreditar el frau de llei comès pel govern espanyol. Amb aquesta decisió, el govern espanyol i el Tribunal Constitucional pretenen vulnerar els drets de milions de catalans i catalanes que van anar a les urnes el 21 de desembre. I això no ho permetrem. No acceptarem que es digui que els catalans i les catalanes van votar malament només perquè no van votar com ells volien. No acceptarem ingerències a un Parlament democràtic que té el dret i el deure d'investir el president que reculli més suports. Davant d'aquest fet seré molt clar. Ni la vicepresidenta Soraya ni el Tribunal Constitucional decidiran qui ha de ser el president de la Generalitat de Catalunya. Ni la vicepresidenta Soraya ni el Tribunal Constitucional decidiran qui ha de ser el president. Són els diputats i les diputades escollits democràticament qui els pertoca fer-ho. És arran de la seva voluntat majoritària que el passat 22 de gener vaig proposar al president Carles Puigdemont i Casamajó com a candidat a ser investit president de la Generalitat. No va ser una decisió aleatòria ni personal. Va ser fruit de la voluntat expressada per una majoria d'aquesta cambra. I en tant que aquesta voluntat majoritària es manté, no proposaré cap altre candidat a la investidura. El president Carles Puigdemont té tota la legitimitat per ser candidat a la investidura i té tot el dret. Precisament per defensar aquest dret, el president Puigdemont m'ha adreçat una carta en què em demana empara i que adopti mesures necessàries per tal de salvaguardar els seus drets i prerrogatives com a diputat. El president Puigdemont sap que la defensa dels drets de tots els diputats no és només una obligació inherent al meu càrrec, és també el que em mou en l'exercici de la meva responsabilitat. Per això m'hi he compromès, personalment, a garantir la seva immunitat. D'altra banda, com la de tots els diputats i diputades en l'exercici dels seus drets polítics al Parlament de Catalunya. En aquest sentit, he instat els serveis jurídics de la cambra a que el Parlament es personi i formuli al·legacions a la resolució del Tribunal Constitucional. Atenent a la petició del president Puigdemont de garantir el seu dret a tenir un debat d'investidura amb garanties i a la vegada per donar temps a les al·legacions presentades pel mateix president a través de Junts per Catalunya al Tribunal Constitucional, el ple d'avui queda ajornat, però en cap cas desconvocat. El ple d'investidura del candidat Carles Puigdemont i Casamajó es manté convocat i se celebrarà un cop assegurem un debat d'investidura efectiu i amb garanties, perquè aquesta és la voluntat expressada pels grups parlamentaris. I a la vegada es posposa també per garantir el dret del president Puigdemont a un debat d'investidura efectiu i sense ingerències. Una investidura que tingui valor real i que sigui efectiva. Em comprometo a generar l'escenari més favorable per garantir la voluntat de la ciutadania expressada a les eleccions i perquè aquesta voluntat es faci realitat.
Insto el Tribunal Constitucional, en aquest sentit, a resoldre en la major brevetat possible les al·legacions per desfer el nyap jurídic que ha perpetrat per no contradir el govern espanyol. Sé quina és la meva responsabilitat. Sé quin és el meu compromís. Tinc el deure de protegir la sobirania d'aquest Parlament d'ingerències i atacs antidemocràtics. No em mouré ni un mil·límetre en la defensa dels drets polítics dels diputats i les diputades, malgrat totes les amenaces que pugui rebre. Aniré fins al final. Aniré fins al final per defensar els drets del president Puigdemont, per sotmetre's a un debat d'investidura amb totes les garanties. Totes les meves energies aniran centrades a defensar la institució, a defensar els diputats i diputades, a defensar els votants, a defensar, en definitiva, l'essència de la democràcia. Perquè la democràcia no se suspèn. La voluntat majoritària dels catalans i les catalanes, expressada a les urnes, és un mandat. I aquest mandat no se suspèn. I perquè aquest Parlament investirà el candidat que rebi el suport majoritari de la cambra, no el que decideixi un tribunal o un ministre en un despatx a 600 quilòmetres de distància. Perquè aquest Parlament, votat democràticament, escollit per la ciutadania, representa la sobirania de tot el poble de Catalunya. I això mereix un respecte. El poble de Catalunya mereix un respecte. Moltes gràcies i bon dia.